Avui són moltes les poblacions que estan celebrant actes homenatge a les víctimes de l'Holocaust. Alzira és una d'elles i avui ho ha fet en una de les ubicacions on se rep homenatge a aquestes víctimes de l'Holocaust que van patir i també han estat presents algunes de les, dels familiars. Per a parlar-nos d'aquest acte i la importància, sobretot en temps convulsos que estem vivint, en la guerra d'Ucraïna, per exemple, està amb nosaltres el regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Alzira, Alfred Aranda. Bon dia, primer que res, regidor. Molt bon dia i moltes gràcies per donar cobertura a aquest acte. Per l'Ajuntament d'Alzira, aquest acte suposa una aposta ferma per la llibertat. Com tu has comentat anteriorment, en un moment en el qual hi ha una certa crispació política, estem vivint conflictes en tot el món, sobretot a Europa, i la proliferació de moviments feixistes, neofeixistes, de violència de tot tipus, aleshores prou. Hem de dir prou a tota mena de violència i a tota mena d'injustícies. I entre les múltiples vessants que malauradament hi ha estat l'acre social, l'Ajuntament d'Alzira, d'acord amb la decisió del plenari d'aquest mes de gener, vam acordar, com tots els anys, retre un senzill homenatge ací en el monument, el monolit que tenim ubicat ací fora de la nostra ciutat, per recordar els 8 alzirenys que patiren la represàlia, les tortures en els camps de concentració i que malauradament pues, no pogueren superar-ho. Ens han acompanyat alguns dels familiars, ja són els seus nets els que estan vingut i bueno, sí que vull deixar de manifest que ha sigut un acord unànim per part de tots els membres de la corporació, la qual cosa és una alegria que per damunt de tot hem de lluitar perquè no aquests fenòmens no augmenten, hem de parar, hem de contagiar el ritme de l'alegria, de la responsabilitat, de la llibertat i de la democràcia, perquè sense democràcia no podrem anar a cap lloc. Per tant, Alzira, no oblidem el passat perquè no volem tenir un futur hipotecat. Doncs moltes gràcies, regidor. Un acte que any rere any reivindica la lluita contra la injustícia. I contra l'extrema dreta i contra totes les ideologies feixistes i exclusives. Gràcies de nou. De nou a vosaltres. Gràcies. Ja ho han escoltat. Una lluita contínua en temps convulsos, com deien, i que avui està més present que mai.